Bon dia, famílies, soc Lídia de Passero i per al tema que estem passant tots, nosaltres continuem treballant a casa i us proposaré una activitat que podeu fer amb els vostres infants. Primer necessitem 2 ampolles sense aigua i arròs, ja he agafat arròs i pasta. Podeu agafar cigrons, el que vulgueu que soni. Obriu l'ampolla, obriu l'arròs i fiqueu dintre, més o menys. I quan tingueu bastant d'arròs, això sonarà, com podeu veure, i així també ho podeu fer amb la pasta, que sonarà una mica més fort. Molt bé. I això sona més fort i això sona més fluix. I ja ho tindreu. Moltes gràcies. Esperem que us agradi l'activitat que he fet i esperem que tot es solucioni molt d'hora. Moltes gràcies.